És dimecres 4 d'agost i a l'Hospitalet al dia d'avui també visitarem diferents països del món a través del Google Maps de la Bòbila. El mapa Mons Negres recull una 60ena d'establiments d'arreu del planeta especialitzats en novel·la negra. Amb més de 200.000 visites en 2 anys, s'ha convertit en el recurs electrònic més visitat d'aquesta biblioteca hospitalenca. Comencem. El Google Maps Mons Negres és el recurs electrònic més visitat de la Biblioteca de la Bòbila. En els 2 anys que porta en funcionament ha rebut més de 200.000 visites. El mapa recull establiments de tot el món especialitzats en novel·la negra. Els amants de la novel·la negra que vulguin conèixer quines llibreries especialitzades en el seu gènere hi ha repartides pel món, l'aplicació de Mons Negres els permet ubicar-les a un mapa, trobar la direcció exacta i fins i tot veure la fotografia de l'establiment. El mapa compta amb 50 botigues i 7 biblioteques, repartides per tot el món. Era una mica, és a dir, llibreries que hem anat descobrint nosaltres, d'altres que les hem trobat a través d'internet, això, posar-les, diguem-ne, tenir una manera de que la gent que diu me'n vaig a tal lloc, mira aviam si hi ha alguna llibreria negra per allà, i la possibilitat d'anar-hi a treure el cap, de fer contactes, de descobrir llibres en altres idiomes, autors que aquí encara no s'han publicat. Des de la seva creació l'any 2008, la pàgina ha rebut 230.000 visites, la majoria d'usuaris estrangers. Però jo estic convençut de que les visites venen molt més de fora que no pas d'Espanya. O sigui, crec que l'afició aquí és relativa, però en canvi, per exemple, a França, a Anglaterra, a Itàlia, a Alemanya n'hi ha moltíssima. Llavors, són societats, diguem-ne, que viatgen molt, que són generalment més cultes. L'aplicació Mons Negres és ideal per a aquells lectors de novel·la negra que en els seus viatges vulguin conèixer noves llibreries. S'hi pot accedir a través de Google Maps o a partir del blog de la Biblioteca La Bòbila. I a tots aquells usuaris que vulguin visitar les biblioteques de la ciutat durant aquest mes, els recordem que n'hi ha 2 que tanquen. Són la Biblioteca de Santa Eulàlia i la Sala de Lectura Frederic Mistral. Les restes estan obertes totes les tardes, de dilluns a divendres, entre 15:45 i 9:15. La Biblioteca Central Tecla Sala obre de 3 a 9. Doncs amb els horaris de les biblioteques arribem al final de l'informatiu. És el moment